Avui, a l'espai de l'entrevista, tenim amb nosaltres a Josep Molines, expert en desenvolupament. Bona nit, Josep. Bona nit, Sergi. Què tal? Bé, bé. Parlem de coaching avui, no? Què és això del coaching? Perquè se'n parla molt i ens agradaria que ens aclarissis una mica què és exactament això. Sí, és cert. Del coaching se'n parla molt i no sempre és coaching tot el que ens ofereixen, eh? O tot el que ens diuen de coaching. El coaching és una paraula anglesa que, de fet, ja vol dir entrenament, eh? I l'entrenador és el coach, eh? Seria... té el coach o entrenador té dos papers fonamentals en el coaching. Un d'ells és aquesta persona que t'ajuda a descobrir aquelles parts de tu que són talents i són habilitats i coses que fas molt bé. Per dir-ho d'alguna forma, són coses que tots tenim de forma extraordinària i que ens ajuden, de fet, a superar totes les dificultats o reptes que ens afrontem en el dia a dia. Però què ens passa moltes vegades, o la majoria de vegades? Que aquestes coses o no en som prou conscients, o no les hem descobert encara, o no les utilitzem quan toca. Llavors, aquesta persona, aquest coach, a través d'una metodologia, ens ajuda a treure aquest... fa una mica aquest segon paper que dic jo important, que és fer de mirall, per ensenyar-nos el millor de nosaltres mateixos, no? I també, moltes vegades, la part que no ens agrada tant, eh? Perquè, de fet, el programa de coaching és un procés d'autoconeixement que ens ajuda, com deia, a conèixer molt bé les nostres fortaleses, les nostres habilitats, els nostres talents, i amb això, que al final són eines per superar els nostres reptes, però també ens ensenya aquella part no tan maca de nosaltres mateixos, però que també hem de ser conscients i l'hem de poder saber mirar, també, d'alguna forma. M'agradaria que em posessis algun exemple amb això, no? O sigui, algun exemple concret d'algú que passi per un procés de coaching i... Per exemple, el coaching és molt usual amb... Et posaré dos o tres aspectes pels quals moltes persones venen al coaching, no? Un primer aspecte seria un moment de canvi, eh? Aquell moment on les persones moltes vegades passa que sentim que hem de canviar, eh? No sabem si hem de canviar de feina, hem de canviar alguna cosa del nostre entorn, hi ha alguna cosa que ens fa que no estiguem alineats amb alguna cosa, no? I moltes vegades no sabem ni per què, eh? Però necessitem un canvi, necessitem que algú ens ajudi a descobrir i a través d'aquestes capacitats o habilitats que tenim a superar aquest canvi. Un altre moment també seria en el món de la feina, el món empresarial, seria, per exemple, quan a una persona li ofereixen un repte, un nou lloc de treball, un objectiu molt més enllà del que està fent fins ara, i això, d'alguna forma, el porta fora de la seva zona de confort, el que està habituat no està habituat a fer-ho en el seu dia a dia. Això fa que hagi de posar en joc moltes vegades habilitats o competències que potser ni ell sap que les té, però que les ha de posar en joc. Llavors, és un procés d'ajuda, d'acompanyament a aquest canvi, no? Aquests serien un parell d'exemples bastant, bastant típics. I en una situació més regular, també pot ser recomanable un coaching? És a dir, sense un canvi a la vista, no? Sí, perquè al final el coaching és, ho podem fer molt, molt, molt senzill. És des del nostre present en el que estem. El coaching sempre és mirar de futur, eh? A diferència de la psicologia o de les teràpies, que a vegades es confon també, eh? Però a diferència d'això, el coaching està pensant sempre en futur. Nosaltres ens plantegem un repte i objectius al final en tenim tots, eh? De fet, els americans, de la mateixa forma que tenen gairebé un psicòleg de capçalera, tothom, algú que aquí potser semblaria inclús en algun moment mal vist, allà ho tenen molt clar, i també tenen un coach, eh? Llavors, qui no té reptes, qui no té objectius? Per tant, dius, bueno, ja, però jo ja me'ls puc superar jo mateix, no? Però la majoria de vegades ens costa agafar compromisos amb nosaltres mateixos, de seguida abandonem, i tampoc ens coneixem el suficient per dir, ostres, tinc això, per què no ho aprofito, no? La figura del coach fa que tu aprofitis aquest potencial, aquests talents que tu tens i aquestes capacitats. Insisteixo molt en això perquè el coaching mai és un procés de... És el coach que em diu el que haig de fer. No, és que tinc algú al costat que m'assessora, eh? Moltes vegades es barreja amb assessorament, es barreja amb formació, es barreja amb consultoria... No, el coaching no va d'això. Si jo a tu, al final, em contractes com a coach i et dic com has de fer les coses,
quan estiguis davant d'un problema o d'un repte, què faràs? M'hauràs de trucar a mi. T'estaré creant dependència. Cert? És cert. Llavors, què fem? Nosaltres som entrenadors d'això. El que volem que quan acabi el procés tu et coneguis de tal manera que a mi no m'hagis de trucar. Que tu diguis, ostres, he conegut una part de mi que ara sé com, quan l'haig de treure i com ha de funcionar per poder superar els meus reptes. No? De fet, jo dic, perdona, Sergi, que el coaching és entrar en un procés de coaching o que l'empresa et pugui pagar un procés de coaching o permetre't un procés de coaching ben fet, és un regal. És un regal pel teu desenvolupament i pel teu creixement personal. Per tant, tu quan recomanaries un procés de coaching a algú, no? A mi o a algú altre? Jo el recomanaria quan algú vol aprofundir en l'autoconeixement. Moltes vegades pretenem estar bé amb els altres quan no ens coneixem ni prou bé nosaltres mateixos. Quan algú vol aprofundir, diu, vol treure partit realment del seu potencial. Quan diem potencial, tots tenim, com deia al principi, talent, habilitats, doncs és descobrir això. Si no tens clar això, un procés de coaching t'ajudarà a conèixer perfectament això. T'ajudarà un procés de coaching en un moment de la teva vida on sentis que no estàs alineat amb algú, sobretot amb els teus valors. Una feina que no et funciona, vull fer un canvi a la meva vida personal o professional, hi ha algú que no m'acaba de... no em permet ser feliç, però no sé què és. Llavors, el coaching és un procés que t'ajudarà a descobrir el que està passant i a posar-te objectius de cara a futur. Sempre és, insisteixo, és projecció a futur i mirada a futur per superar les coses. No és entretenir-nos en el passat i amb... totes aquestes coses que a vegades es barregen, no és cert. El coaching ben fet no va per aquí. Veig que aquest tema del coaching dona per molt, no? Què sí, et sembla si el recuperem a la sessió del mes d'abril, que en principi tindrem aquí l'últim dijous d'abril? Em sembla perfecte i em sembla una bona idea perquè jo crec que queden respostes per donar i el coaching dona per molt. És un tema que interessa normalment i dona per molt. Valdrà la pena aclarir alguns conceptes més. Moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies a vosaltres.